Doncs bé, avui al magazín de Ràdio Sant Feliu volem parlar de xarxes socials i volem fer amb la Vanessa Montserrat, la nostra col·laboradora, ja la coneixeu, Social Media Manager d'AP Social Media i CEO d'Hipermarketing. Vanessa, molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Ja estem a l'estiu, ara sí, eh? Estiu, sí, sí, sí. I, clar, arriba l'estiu, arriba la desconnexió, i què passa? Doncs que alguns desconnectem de les xarxes socials, algunes empreses, alguns autònoms, i, clar, com a persones, no, a títol individual, potser sí que podem desconnectar de les xarxes socials, tot i que ens pot més allò de penjar les fotos, de la piscina, de la platja, del viatge, però ens pot més això que una altra cosa. Però sí, com a particulars, com a persones individuals, deixem un respir durant l'estiu, potser no passa res, potser fins i tot ens va bé. Però, clar, si tenim el nostre negoci, no sé jo, Malament. Malament. Mal, mal, mal. Vaja. Bueno, i com a, és veritat que com a usuaris estaria bé, no? O sigui, prendre'ns un respir, com bé deies, i així, i desconnectar una mica, no? Fer aquesta desconnexió també perquè també és bo. Però al final és veritat que sempre recorrim igual a les xarxes socials doncs, per buscar aquell restaurant o aquell negoci de, jo què sé, de la marca X o diverses coses, sí, no? Sí, i sí. Al final tirem de xarxes, i és veritat això. Llavors, per això és important, un dels punts, que bé, molts negocis físics tanquen les seves botigues, depèn de quin negoci, i això no significa que la comunicació online hagi de parar, perquè jo diria que més aviat hauria de ser al contrari, És un moment molt bo i és ideal per connectar doncs, amb la nostra audiència, mantenir-la activa i fidelitzada i fins i tot també atraure nous clients. Per què? Doncs perquè encara que la gent estigui de vacances, com dèiem, i estigueu de vacances, no? Perquè ja estareu molts de vacances, segueix connectada a internet i consulten doncs, això, no? Que dèiem, les xarxes socials, buscar informació, planificar les seves properes escapades, no? Si no les teniu encara, doncs allò d'última hora, on de voy? Bueno, darreres ofertes, no? Els xollos d'última hora. Llavors, per això és important també treure, no? Treure, o sigui, ara parlarem de quin tipus de contingut podem crear. I és aquesta una oportunitat perfecta, no? Perquè ens vegin i ens recordin. I és que no crear contingut, aquí volia arribar, que molta gent o molts negocis doncs, ens diuen, no? Moltes vegades, bueno, jo com que tanco, doncs ja tanco tot. I a l'estiu doncs no faig res. I és un error, no? Per què? Perquè en primer lloc perdrem tota la inversió que hem destinat la resta de l'any. I per què dic que perdrem la inversió? Doncs perquè, primerament, perdrem visibilitat. I és que si deixem de publicar, la nostra audiència ens oblidarà i la nostra presència a les xarxes socials ens veurà reduïda, perquè els algoritmes d'Instagram, en aquest cas, i de moltes altres plataformes, actuen depenent de com interactuï la teva audiència amb tu. Llavors, què passa si no crees contingut? No et detectarà com a compte activa, llavors perdràs visibilitat. I tot el que has estat aconseguint durant tot aquest temps i aquesta inversió, no? Que si ja tens un community manager que t'ho gestiona o tu mateix ho gestiones com a freelance, no? O bueno, com a petit negoci, doncs al final hauràs perdut aquesta inversió. Llavors no volem que això ens passi i tornar a començar de zero, perquè al final seria tornar a començar de zero. Després hi haurà un descens de l'engagement, o sigui, si no interactuem amb els nostres seguidors, també perdrem interès i la comunicació s'estancarà. Doncs, i això doncs, no volem que passi tampoc. I després, no crear contingut ens impedeix aprofitar les tendències de l'estiu i connectar amb la nostra audiència de forma rellevant. Però tot no són males notícies, no passa res. O sigui, seguir creant contingut a l'estiu té molts beneficis. Sí, a veure, vinga. I parlem dels beneficis. Doncs, primer de tot, mantenir la connexió amb l'audiència, és a dir, si seguim publicant ens permet mantenir-nos presents a la ment dels nostres seguidors i reforçar també així la relació amb ells. Això parlo a nivell d'empresa, que quedi clar. Sí, sí. Després atraurem a nous clients, també, i és que un contingut que sigui atractiu i sigui rellevant pot atreure a nous clients que estiguin buscant doncs, productes o serveis com els que nosaltres oferim.
I després, doncs, reforcem també la imatge de marca, que seguir comunicant a l'estiu demostra també professionalitat i compromís amb els nostres clients, no? No els deixem abandonats, sinó que estem allà i els oferim, doncs, productes que puguin consumir durant l'estiu, perquè depenent de l'empresa que sigui, doncs estem a la seva ment. També és important que si, jo què sé, si tenim una escola d'idiomes o el que sigui, en aquest cas, una escola d'idiomes, doncs clar, quan fan les inscripcions o quan comencen els cursos? Al setembre. Per tant, durant tot el mes d'agost hem d'estar comunicant doncs, tots els cursos que poden fer durant. Després és que és veritat que al setembre volem tornar a començar, no? O volem tornar doncs, a que tot s'activi. I és que al setembre ja deu estar activat. No és que comencem a activar-ho al setembre, sinó que al setembre ja volem que, que ens generin conversió. Llavors, si aquesta conversió no l'hem treballat durant l'agost, doncs és difícil que aconseguim el que volem ja només començar i obrir la porta, no? Sí, sí. Doncs per això és important. Quin tipus de contingut podem crear a l'estiu? Doncs hi ha moltes possibilitats, són infinites, però ens basarem en uns quants. I és, per exemple, continguts que siguin relacionats amb les vacances, consells per viatjar, receptes que siguin doncs, refrescants, idees d'oci també, hi ha moltes coses per explicar. També podem parlar de les activitats que es fan a la zona, de del nostre comerç, doncs, per tenir actiu a la gent de zona, no? També una altra opció seria fer promocions i ofertes especials. Aprofiteu l'estiu per llançar descomptes i promocions atractives, no? Perquè llavors això és una manera doncs, de tenir activar la nostra audiència i de premiar-la també, no? I de fer que ens vegin i de que ens comprin, perquè això al final és el que volem, no? Sí, sí, l'objectiu de qualsevol empresa, qualsevol negoci, doncs és això, no? També podem fer concursos i sortejos, que és una forma molt divertida doncs, de generar engagement i augmentar també la visibilitat de la nostra marca. Llavors també així viralitzem el nostre contingut i funciona molt bé el tema dels concursos i dels sortejos. I després també fer continguts evergreen, és a dir, fer articles i vídeos o infografies que això no caduca i que poden ser útils per qualsevol moment de l'any. O sigui que al final, doncs, aquí us deixo unes les idees, opcions, no? Sí, unes opcions de crear contingut. També us ajudo, ara us donaré quatre aplicacions que funcionen amb intel·ligència artificial, que això al final jo estic super pro amb la intel·ligència artificial perquè al final ens ajuda moltíssim, ens facilita molt en molts aspectes i doncs, que us ajudaran també en les vostres vacances a deixar preparats aquests continguts. Que també és important que aquests continguts vosaltres podeu marxar de vacances i deixar-los programats. O sigui que al final tot automatitzat és increïble. Vull dir que si ens podem aprofitar de tot això, doncs benvingut sigui, no? Una d'elles seria Jasper o Jasper, que és un generador de textos que us ajuda a escriure articles, posts, correus electrònics i fins i tot guions de vídeo. Jasper es diu. Després estaria l'eina que es diu CapCut, que jo la faig servir i funciona superbé, és molt intuïtiva per editar vídeos. L'edició de vídeos. Per editar vídeos i també hi ha una part que té amb intel·ligència artificial que doncs, et permet crear vídeos i textos, subtítols de forma automàtica i a més doncs, funciona. És molt intuïtiva i molt fàcil. Hi ha una versió que és de pagament, però depèn de quin negoci tingueu, amb la versió que és gratuïta ja us serveix i funciona superbé. I l'altra, que també és superconeguda, però que també ha aplicat una part de l'intel·ligència artificial, és Canva. Canva té, si segurament heu sentit a parlar i ja l'heu provat, doncs té milions de plantilles de tot tipus, de preparada per xarxes socials, preparades per fer històries, per fer reels, per TikTok, per YouTube, per Facebook, per totes les xarxes socials que vulgueu. I a més també podeu fer infografies, podeu fer rotos, podeu fer cartells, o sigui, et dona una infinitat de plantilles, brutal, presentacions també.
Va superbé. I hi ha una part d'intel·ligència artificial que jo estic encantada, perquè és que... Jo veig, ja. No, la veritat és que és així, perquè t'ajuda molt, et treu, jo què sé, abans és que amb el Photoshop havies de fer mil i una històries, i amb això és que és de forma automàtica, o sigui, fas un clic i ja has eliminat el fons, per exemple, de la imatge, o a lo millor... Hi ha una cosa que és molt curiosa, que si, per exemple, tens una foto que l'has fet en format vertical, no? I la vols en format quadrat, llavors què passa? Que tu la poses i tens uns espais que queden en negre o en blanc o el color que sigui, no? I els has de rellenar, no? De omplir o no sé. Llavors hi ha una opció a Canva que fa com una ampliació i depèn del que hi hagi a la imatge, doncs t'omple la resta de la imatge per quadrar-la. Llavors es genera amb intel·ligència artificial. O sigui, si aquí, no? Imagina't que aquí és d'aquests colors, pues agafa la imatge i la expandeix amb els mateixos colors i amb la mateixa imatge. O sigui, que està superbé perquè, doncs... És una meravella. És una meravella. Així que, bueno, recordeu que les xarxes socials i les webs són eines poderoses que no s'han de descuidar en cap moment de l'any, i menys a l'estiu, encara que vosaltres tingueu el vostre negoci, i aprofiteu l'estiu justament per crear contingut de qualitat, de connectar amb la vostra audiència, de continuar fent créixer el vostre negoci, i sapigueu, doncs, que si, com que ara mateix, doncs, existeix aquestes eines d'intel·ligència artificial, també en les vostres pàgines web poden continuar funcionant 24/7 i les vostres xarxes també. O sigui que és important no deixar de crear contingut encara que tanqueu les vostres botigues, marques, empreses, etc. Ha quedat claríssim. Perquè tu, Vanessa, tampoc tanques, no, per vacances? Jo, bueno, en realitat no acabo de desconnectar al 100%, perquè al final, pues, és això, com que les xarxes socials no descansen, pues jo tampoc és que descansi del tot. Però sí que és veritat que com que em puc deixar molt de contingut programat, si hi ha alguna cosa puntual de que doncs, ens fan alguna consulta o alguna cosa així molt puntual, doncs sí que jo pues, reviso, no?, una miqueta al dia per veure si m'han deixat algun comentari, si m'ha arribat algun formulari de les pàgines web i tal. Llavors, doncs, els hi passo a la gent que els hi passi. O també el que a vegades fem és que sàpiguen que si estem de vacances, el negoci, jo no, però ho deixo programat, llavors poso, pues, estem tancats de tal dia i tornem, pues, el típic missatge de l'Outlook de que estàs fora de vacances, correu, tal dia, pues això també, no? Es pot deixar un missatge. I si no, si són botigues online que es dediquen a vendre, doncs al final, doncs, si hi ha alguna incidència, alguna cosa puntual, doncs sí que s'han de tractar, llavors per això hem d'estar al tant. Però ja és com més light. Clar. Molt bé, doncs Vanessa Montserrat, recordem, Social Media Manager d'AB Social Media i CEO d'Ibermarketing, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per recordar-nos que a l'estiu hem de desconnectar, però les xarxes socials segueixen. Sobretot si tenim una marca o un negoci. Exacte. Doncs, Vanessa, fins a la propera. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé.